Oncologia radioteràpica ha canviat molt tot el que és la tecnologia. O sigui, la tecnologia ha sigut un canvi radical en la nostra professió, no? I hem fet tractaments que fa 30 anys no fèiem, no? La introducció de la SBRT, de la intensitat modulada, i llavors jo crec que això per nosaltres ha sigut una revolució. Fem tractaments molt més sofisticats i els físics poden treballar molt millor en intentar previndre dosis altes en òrgans de risc. Actualment podem tractar tumors que abans no es podien tractar per els efectes secundaris que generaven. Per mi aquesta millora de la qualitat de vida dels pacients a nivell crònic és molt important, probablement perquè sí que recordo com quedaven els pacients en aquests tractaments. Jo vaig arribar de resident en el 88, i es va obrir un accelerador i un cobalto i un TAC en la segona planta. No hi havia mitjans de transport i jo llavors amb l'adjunta que anava, la doctora Cambrai, no teníem cotxe i veníem amb les carpetes dels pacients caminant des de Bellvitge. Realment estaves aïllat. Però sí em trobo absolutament satisfeta del treball en equip. M'encanta treballar en equip, treballar en unitats funcionals, aprec molt. M'encanta treballar amb la infermeria, tot aquest aprenentatge que hem anat fent durant tots aquests anys, incorporant altres especialitats en el tractament dels pacients. I els pacients també ho agraeixen. Considero que l'ICO és casa meva. M'emporto moltíssims records, moltíssim creixement personal, estima de companys i de pacients, i a enfrontar-me a la vida amb moltes ganes de viure el dia a dia. Cap al futur, jo el que demanaria que, sisplau, no ho deixem tot a la tecnologia perquè la gent continua sent gent, necessitem que ens escoltin i necessitem l'estima dels professionals que ens cuiden.